Gràcies, bona nit. Això ja està passant. Benvinguts, som en directe a TV3, a un quart i un minut de nou. Continua la polèmica amb les vacunes. No acaben d'arribar, les vacunes. No. Se les coneix ja com les vacunes Rodalies, sí. Perquè venen amb retard. Sí, bé, la Unió Europea està pressionant a les farmacèutiques, pressionant, bueno, d'aquella manera. Molt, imagina't un funcionari europeu pressionant, com deu ser. No deu ser un sicari de la camorra, no. Exactament. I, a més, les farmacèutiques no sembla que estiguin fent molt de cas. Miren cap a una altra banda, Concretament cap a Orient Mitjà. Però es veu que allà paguen el triple per les vacunes. Europa! Fot, que mirin cap a una altra banda. Europa! A les farmacèutiques ens miren! No! Però què està passant, realment, amb les vacunes de Pfizer, Moderna i AstraZeneca? Tenen problemes de producció? Les han venut a un millor postor, cosa que... tractant-se farmacèutiques, m'estranyaria molt. Moltíssim. O hi ha alguna cosa més que ens volen amagar? Avui, per fi, sortirem de dubtes amb la gran mentida. Bon vespre, gràcies. Benvinguts a la gran mentida, a la secció més incòmoda de la televisió, perquè... nosaltres sí diem el que els poderosos no volen sentir, o això és el que volen que creieu, que estem dient el que no volen que sentiu els que volen no sentir-ho. Sí, company, sí. Val, sí. Avui destapem la gran mentida de les farmacèutiques. Per què no arriben les vacunes? Per què els laboratoris no donen la vacuna? Mireu el meu dit. Què fa el meu dit? Fa que no. El teu dit t'està fent que no. No sóc jo, és el meu dit. Fa que no perquè, atenció, tot plegat és una estafa. Exactament, amb totes les lletres. Estafa. H-E-S-T-A-F-A. Sí. És una estafa com el mail del príncep nigerià, aquell que si li envies 1.000 euros et regala un milió de dòlars. Aquell. I com ho sé jo, a diferència d'altres periodistes? Perquè ara... tinc 1.000 euros menys al banc. Ahà! I jo tinc 1.000 euros més, perquè és molt fàcil fer-se passar per un príncep nigerià a internet. Només cal posar género príncipe nigeriano. Però aquí us portem la veritat. Les farmacèutiques ens estan estafant amb les vacunes. Per què? Qui són els primers a vacunar-se? Qui? No ho diré jo, que després diuen... el català, que parli les imatges! A veure... què veus? Gandhi... I un personatge d'EastEnders. La senyora del barri. És veritat. La gent gran! Ah, la gent gran, clar! La gent gran és la que està rebent les vacunes. És una casualitat, no? Molt curiosa, aquesta casualitat, perquè... quina és la franja de població que habitualment pateix més estafa? Digue-ho. La de la gent gran. Ho puc demostrar amb aquest gràfic. Treu el gràfic. Que ho diu claríssim. Claríssim! Blanco i en botella, nen. Fixeu-vos amb les coordenades, Estafes i el grup de gent gran clarament distanciat de la resta. Bueno, i vermell, que vol dir que és molt, Fos verd, diries. Bueno, és vermell, I et diré més. Què? Si ho capgires, et dona el mateix. Et dona que les estafes estan tocant sostre amb la gent gran. No poden haver més estafes a la gent gran. I no acaba aquí la cosa. Us sona la farmacèutica Moderna, oi? I tant. Us sona? Moderna. Moderna. Tot molt normal, no, dieu? I una merda punxada en un pal. Mireu. Mireu. Aquesta és la teva màgia, jo. Joder, vaya imant més heavy. Sí. Què diu ara? Què diu ara? Madre no! Madre no? Madre no! I això què ens està... quin és el missatge ocult? Quin segment de la població no pot ser mare? Els avis! Tot quadra. Tot quadra. És que... o sigui, com poden no veure-ho quan ho tenen davant dels nassos? Però alerta, perquè el més frapant ve ara. Perquè passa amb això, que jo també sé jugar. Amb les lletres de Moderna, també surt... espera't un moment... soc fatal pel joc aquest. Mira què està sortint aquí. No, em costarà, però ho faré. Llegeix.
amo nerd. Ah, què és un nerd? Home, un nerd, doncs un friqui de la informàtica. Clar, i qui és l'amo dels nerds? Bill Gates. Bill Gates, senyors. Moderna, amo nerd, Bill Gates. Blanc i ampolla. Exacte. El magnat informàtic està darrere d'un complot internacional orquestrat per les grans farmacèutiques, com molt bé ja ens va avisar en Miguel Bosé. Sí, senyor. I quin interès té Bill Gates en la vacuna? Fixeu-vos en el logotip de la farmacèutica AstraZeneca. Què hi veieu? Què hi veieu? Digue-m'ho, potser, digue-m'ho. Potser alguns espectadors, diguem-ne, poc avisats, diran, és un gargot. Un gargot. Un gargot. Un gargot. No m'estranya que estiguis esclavitzat. Nosaltres ja veiem claríssimament un 5 i una G entrellaçats. 5G. Sorpresa? No, no és cap sorpresa. Volen controlar-nos a tot, a tots introduint un microxip del Bill Gates amb el 5G a les vacunes. Contra la Covid. Ui, sí, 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 contra. Contra equiliquà. Jo tinc un veí a qui se li va aparèixer el clip de Windows i li va dir, vols que et vacuni? Va dir, parece que quieres vacunarte. Li va dir, a la porta de casa, el clip en persona. Sí, sí, despullat. Despullat. Bueno, és que és molt fort, eh? Van molt a sac. Per si us queda algun dubte, una última pista que em sembla que els més escèptics no podran rebatre. Sabeu quantes lletres té la farmacèutica Pfizer? 1, 2, 6. Sí, però la P no es pronuncia. Ah. Tothom diu Pfizer. És veritat. Per tant, 5 lletres, com el 5G. Cal afegir alguna cosa més? De debò? És que cal que fem aquest programa, realment? Però si tot i així encara no les tenim totes, tenim avui una sorpresa, perquè hem convidat una treballadora d'una farmacèutica que ha viscut la conspiració en primera persona. Nosaltres hem volgut donar-li veu i anava a dir vot, però no vot, farà el que voldrà, veu i posar-li cara a la seva teoria, que ha explicat molt bé en un bloc de divulgació científica que tenia un nom que ara no recordo, Jair, com era? Sí, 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 mira, el temple de la veritat, .reddit.com/slmx, tant per cent, guió del dòlar, igual 245mr, pol.net.edu.info. Això, saludem a la Laura Persimón. Bona nit, Laura. Hola. Laura. Mm. Laura Persimón, gràcies, benvinguda. Gràcies per ajudar a difondre la veritat. Sí, perquè, si no m'equivoco, al teu blog has escrit que des de... Espera, citaré textualment. Sí. Des de la perspectiva conseqüencialista i deontològica, sí, el sistema ètic de les indústries farmacèutiques els hauria d'obligar moralment a proporcionar medicaments assequibles al consumidor. Hi ha com un fi en ell mateix. Mm-hmm. Pots, diguem-ne, sí, pots aprofundir en el concepte... Bueno, està guai, no? Està guai. Està guai. El que has dit està guai, no? Sí, però si pots dir alguna cosa més... Que pugui... Sí, sí, bueno, perquè el teu blog també dius que vas treballar una gran farmacèutica. Exacte, sí. Ah, ok. Farmacèutiques... Espera un moment. Vale, sí, la vacuna... Vale, i porta moltes coses, no? Porta coses, sí. Ui! Digues. Però és clar... Perdó, és que m'he oblidat el que t'estava dient. Bueno, deuen ser els nervis de la televisió. Parlaves de la vacuna. Parlava de la vacuna. Centrem-nos. Sí. Vacuna. Vale. Concepte. Vacuna. Sí, vacuna. Vacuna. Ok. Tu vas veure alguna cosa sospitosa quan treballaves a la farmacèutica? Sí, jo vaig treballar allà. Bé. Val, però què vas veure? A quina gran farmacèutica vas treballar? Sí. Margarita Durán Pérez, carrer Padilla. Margarita Durán Pérez. Són unes sigles. Són sigles. Carrer Padilla. MDP. MDP, és una multinacional. Sí, MDP,
Carrer Padilla. És una multinacional. Sí. MDP, Carrer no, Padilla, no. Són coordenades? No, jo no la Margarita Durán Pérez, jo no la conec personalment. No, però... No, jo ella... Però això què dius? No la conec. Escolta, sí. Perdona una cosa, la Margarita aquesta... No la conec. És la propietària d'una farmàcia. És una senyora que és farmacèutica. No és una empresa que fa medicaments. Bueno, carrer Padilla. Sí, que està al carrer Padilla, sí. Sí. Explotadors. No, però a veure, anem a veure per què estem... Carrer Padilla? Sí, però llegíem el teu blog... Explotadors. Semblava que havies treballat per Pfizer, o per Moderna, o per AstraZeneca, sí. No? Clar, hem llegit, durant la meva trajectòria a la indústria farmacèutica, sí. Vaig presenciar tot tipus d'estratègies abusives destinades a protegir el monopoli. Exacte, el monopoli. Això és el que vaig escriure jo. Sí. Jo no vaig escriure, això. Sí. Jo. Però la farmàcia Margarita Durán Pérez, jo no sé si compta com a gran farmacèutica. 120 metres quadrats? Però, a veure una cosa... Margarita Durán Pérez! Sí. 120 metres quadrats i me van despatxar per agafar una juanola d'un pot de juanoles. A veure, un moment. M'entens? Això és abús! Sí, però no... El gran tema de les farmacèutiques no està en aquest tema, que em sap greu per tu, per la desgràcia personal que suposa. Però... Mira, deixem-ho aquí. Laura, sí. Gràcies, de no, veritat. No. A un grup de Reddit... Estem fent caure Wall Street. Ja, sí, sí, segur. Fent caure Wall Street. Sí, eh? No. Mira que nosaltres, diguem-ne, ens ho empassem tot, sí, eh? Però... Sí, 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 estem... Si tu cremes la neu... No es desfà, eh? Ja. Margarita Durán Pérez, Reddit, Wall Street... Carrer Padilla. Sí. Wall Street. Wall Street, vale. Gràcies. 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 Ara. Sí, sí, adéu. Cor. Adéu. Sap greu perquè... Treu. Talla. Sap greu perquè... pot semblar que no filtrem aquí... intervé en aquest programa. Hi havia molt d'interès en aquesta entrevista, a Twitter, però... En fi, després d'aquesta aportació ens queda per respondre la gran pregunta, sí. La gran pregunta que es fa tota la gent que està al tanto de la gran conxorxa de les farmacèutiques, d'en Bill Gates, sí. Dels russos, sí. I de la selecció catalana d'hoquei sobre patins. Ah, efectivament. Què és? Treu. Merda. On? Que també és un anagrama de Moderna. Sí, senyor. On és la merda? Merda. On? Seguirem fent les preguntes incòmodes que ens caracteritzen. Fins que trobem la merda, fins que trobem la veritat. Fins aquí la gran mentida. Ai. Gràcies. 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 Avui és dijous, dia... 28 de gener. Falten molt poques hores perquè comenci la campanya electoral, però tot i així encara avui hi ha hagut novetats. Aquest cop amb els presos independentistes. La Generalitat ha donat el vistiplau perquè els presos polítics puguin accedir al tercer grau, cosa que els permetrà participar en la campanya electoral. En el cas que Fiscalia tornés a recórrer, el camí judicial és el mateix. Primer hauria de resoldre el jutjat de vigilància penitenciària i, en última instància, el Tribunal Suprem. Yeah. Ep! Què és això? No ho coneixes? No. És la jutge senyal. Oh! S'acaba d'activar. Oh! Com cada vegada que els presos tenen un permís. El Tribunal Suprem només té dues setmanes per impedir-ho. De fet, tenim imatges en directe del despatx dels jutges. Estan tots ja... Vinga! Pelae! Deixa prisa! Com baixen! Ostres, mira... Després diuen que la justícia és lenta. Sí, però quan el pal està ben lubricat... És ja que no quan, estan, el, eh? Quan el pal està ben lubricat, tot flueix millor, diguem-ne, no? Sí, esto la Fiscalía te lo lubrica. Mentre la justícia es pronuncia, Junts i Esquerra, que, per cert, com la resta de partits, ja han començat campanya, perquè com que ja
confinament, els actes dirigits a la campanya s'han hagut de fer abans, han programat també actes amb els seus presos. Esquerra, per exemple, ha anunciat que Oriol Junqueras participarà demà en un míting a Badalona. A Badalona? Sí. Encara trobarà a faltar la presó. Escolta, xato, que jo soc de Badalona, eh? Un respecte. No, que hi ha presons molt boniques, també. Ja veurem quin paper tenen els presos de la campanya electoral i si poden fer front a l'efecte Illa. O sigui, afecta Illa i afecta presos, o com queda això. Avui era el primer dia de l'exministre de Sanitat com a candidat del PSC i s'ha pres el nou paper al peu de la lletra. Una incidencia, bueno, pues acercándose a los 900 casos por 100.000 habitantes, que es verdad que se ha ralentizado un poco en estas últimas horas, pero que sigue siendo malísima, señor Illa. Bueno, sí, en fin, yo ya no soy ministro de Sanidad. Yo ya no, serà l'eslògan de campanya de Illa. Yo ya no, ¿eh? ¿Qué incidencia? ¿De qué me habla? Només ha faltat dir esa pandèmia de la que vostè me habla, saps? Sí, jo no. Com feia el Rajoy. I atenció amb el rètol que li han posat a Illa, eh? Ministro saliente de Sanidad. Sí. Que l'autocorrector podria haver posat ministro salido perfectament, eh? És que s'ha d'anar molt en compte amb els autocorrectors, eh? No. Saliente. Si hagués estat a la Sexta, a l'entrevista, hauríem posat ministro sobresaliente. Però no ha estat el cas. Els socialistes aposten molt fort per aquesta campanya. De fet, Pedro Sánchez hi tindrà un paper destacat. Avui és a Catalunya, pel tret de sortida. Tornarà cada cap de setmana i també en la cloenda. Ui, Miquel Iceta, pensarà que és una cosa personal? Just quan vinc cap a Madrid, després de 30 anys, ara Sánchez marxa a Catalunya. Sí, és com si diu, en Sánchez m'està defugint. Dius, no és això. Des del PP creuen que Sánchez té intencions ocultes per aquestes eleccions. El señor Sánchez lo que busca con los resultados en las elecciones de Cataluña son dos cosas. Busca, por una parte, mantenerse en el poder y busca, por otra parte, avanzar en un proceso de mutación constitucional. Mutació constitucional, això m'agradaria veure-ho, eh? Sí, t'agradaria que reformessin la Constitució. No. Literalment una mutació de la Constitució. La Constitució fent-se mutant, com un X-Men. Aquests braços, eh? Ah, com el Lobezno. Aquesta Constitució sí que la voto. Has llegit massa còmics, em sembla, Jair. Una altra curiositat d'aquesta campanya que comença avui, a part del fet que intervingui la Cayetana Álvarez de Toledo, que estava com desapareguda, és que l'antiga Convergència s'hi presentarà amb tres partits diferents. JxCat, PDeCAT i el Partit Nacionalista Català, o PNC, de Marta Pascal, que avui ha generat un gran impacte amb el seu primer espot. Però ens hem begut l'enteniment, o què? Oi que tots volem una Catalunya brillant, diferent i en positiu? Mira'm a mi, que no et faci por canviar. El dubte és si és l'anunci del seu partit o és que ha decidit obrir una perruqueria. I és una llàstima que hagi creat un partit nou perquè el seu partit d'abans tenia un nom més idoni per això, el PDeCAT. Com a perruqueria, eh? T'imagines? Doncs hagués quedat... Home, el partit on estarà la Marta Pascal també podria tenir nom de perruqueria, eh? El PNC. PNC. Perruqueria andalusa, però, eh? PNC. PNC. Quants guionistes hem acomiadat per tot això? Tot l'equip. Els guionistes estan sobrevalorats. Jo fa anys que ho dic. Però és una cosa que marcarà aquesta campanya, juntament amb els eslògans i l'enginy dels vídeos electorals, són les restriccions sanitàries. Una campanya amb aforaments limitats i per anar bé a l'aire lliure, sense globus, ni banderoles, ni caramels, ni repartiment de propaganda en mà. El que els han dit en els partits és res de globus, res de petons, res d'abraçanents. Ni globus, ni petons, ni abraçanents. Tres consignes que valen per polítics i capellans. Bueno, és que els globus són molt perillosos. Ah! T'ho imagina que ha inflat aquest globus una persona que està infectada. La campanya es pot convertir en una guerra bacteriològica, eh? Perquè dius... Hola! Quin fàstic! Però tot i que la campanya es pugui fer amb seguretat, hi ha molts dubtes pel que fa al dia de les votacions, sobretot entre persones que hauran de ser a les meses. Creiem que vindran de 7 a 8 els infectats? O vindran quan els sembli? Perquè no porten un lletrero que digui jo estic infectat. Clar, el de la franja horària pels infectats no deixa de ser una recomanació. I certament és difícil d'imaginar que ells mateixos portin un cartell dient estic infectat. No, ells no.
però sí podem demanar als amics d'aquestes persones infectades que dissimuladament els hi pengin a l'esquena la llufa sanitària. Ai, amb mascareta i tot, que mono. És maquíssim. No, per això, si els amics són bons amics, no ho faran. I en qualsevol cas, l'infectat se n'adonaria. Pel bé de Catalunya, i tu no te n'has adonat que en portes una. Jo? Tu mateix. Ni te n'has adonat, Toni. Mira'l. Marcat per sempre. Òscar, treu-m'ho, tio, ja que estàs aquí. Bueno, escolta... La llufeta. M'han penjat una llufa, i jo aquí... La llufa sanitària. En la inòpia. Seu, llufa. Gràcies, seu, Toni. Seu. Òscar, gràcies per acompanyar-nos. Ens vols seguir acompanyant mentre en Jair ens explica altres coses de l'actualitat? I tant, doncs vinga, Toni. Parlem. Ja sé que no és una secció d'esports, això, però avui és obligatori començar parlant de la victòria al Barça d'ahir. Un espectacular 1-2 que té molt de mèrit. A veure, No sobrereaccionis, diguem-ne. No té tant de mèrit guanyar per la mínima el poc poderós Rayo Vallecano, com diria en Magí, que està jugant a segona divisió. Perdona, però tu saps en quines condicions va haver de jugar el Barça? Mira què deia ahir el Mundo Deportivo. Los jugadores y técnicos del Barça han llegado al mediodía con sol y un tiempo agradable, 817 grados. Ah. 817 graus! Hòstia, Madrid... És una... No guanyen. No guanyen. Primer neu i ara... 817. Infern! Sí. Una temperatura superagradable, si el teu objectiu a la vida és ser un pollastre a l'ast. 817 graus, però quina sensació tèrmica? Sí, això sí, ho sabem sí. O no? Perquè potser feia calor i a la nit has de portar rebequeta. Sí, perquè... 817 graus amb vent, sí, fa fred. Fa fred, segur. Fa fred. Sí, llevantada. No, evidentment ha estat un error, falta una coma. Eren 81,5 graus. Ah, no, home, perquè això a Madrid ho fa normal. Són Fahrenheit. Ai, mare meva. Imagina't, 817, et treus la mascareta com si fos el paper... Una magdalena. És esgarrifós, esgarrifós. Acabava de sortir del forn. Sí, d'allò, M'he deixat el nas enganxat, Sisplau, deixem el futbol i parlem d'altres injustícies. Una dona perd el torn d'esmorzar al McDonald's i truca a la policia. Això ha passat al Regne Unit. Al Regne Unit, sempre passen les coses més solemnes i les més boges. I les més ridícules. És un país de contrastos. Sí, és això. Es veu que la senyora, hi havia molta cua, va arribar al taulell a les 11 i ja no li van voler servir l'esmorzar perquè era massa tard. Ja només es podia prendre el cafè amb nuggets, que és una cosa que... És que a les 11 al Regne Unit ja és hora de berenar, com s'hi diu. Sí, de sopar. Aquesta dona li han fotut la flora intestinal en l'aire, perquè saps que hi ha gent que de bon dematí es pren un kiwi, oi? Sí. Doncs imagina't el que pots aconseguir amb un esmorzar de McDonald's. Flora i fauna, fora, tot fora. Clar que sí. La flora i la fauna. Gràcies a tots dos, Òscar i Jair. Anem a saludar ja el nostre company Toni Cruanyes per saber, a les 9 en punt, quins seran els arguments principals del Telenotícies Vespre. Toni Cruanyes, endavant, bon vespre. Bona nit. Doncs sí, avui explicarem que Europa té un problema generalitzat amb el subministrament de vacunes. La Comissió Europea ha pujat el to dels atacs a AstraZeneca i ha creat un mecanisme d'emergència per controlar i, en última instància, arribar a bloquejar les exportacions de les vacunes que s'hagin fabricat dins del territori europeu. De fet, ho veurem en imatges, la policia belga ha arribat a entrar a una planta de producció de la vacuna per comprovar si s'han exportat vials a tercers països. I la falta de dosis afecta a altres països. També, per exemple, França ha anunciat que dimarts aturarà la distribució de vacunes per falta de dosis. I amb tot això estem a poques hores que comenci la campanya electoral del 14 de febrer. Estem també pendents del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que sabem que demà o dilluns podria decidir finalment, podria explicar quina és la seva decisió definitiva. Té tots els papers que necessita sobre la taula per prendre la decisió de si finalment les eleccions són el 14 de febrer o no. Però ara imagina't que ara diu, no, al final les fem al maig. Vull dir... O sigui... No, com a idea, això s'entén. No, vull dir que és un... O sigui, que no es pot arrencar... Fer, com es diu allò, d'arrencar de cavall, parada de burro... Sí. Bueno, en fi... Sí, ha quedat claríssim. I això pot ser, perquè el Tribunal Suprem és molt seu, Té les seves coses. Pot ser. I et diré més, pot ser i no passarà res. També pot ser. Poden passar moltes coses. És evident, sí. Molt bé, doncs... Doncs res, Toni. Bona campanya electoral. Igualment.
Perquè no es presenta. A veure si dilluns encara n'hi ha quan ens tornem a veure. Clar, clar, clar. Però que si es presentés, Antoni, bueno, potser arrasa. Ara, llavors sí. Ens veiem a les 9. Que vagi bé. Toni, gràcies. Bona nit. Fem una petita pausa. De seguida tornem amb l'Òscar Andreu. Fins ara mateix. Adéu. Gràcies. De nou, està passant a TV3, acostant-nos a les 9, són 3 quarts. I abans de continuar, tenim un missatge institucional que us vol fer arribar la Generalitat de Catalunya. Neus, bona nit, endavant. Endavant, Neus. I no només això, el 14 de febrer és el dia de Sant Valentí, dia de l'amor. L'amor a la democràcia. T'ho perdràs? M'imagino que és una campanya... Neus. Sí? És una campanya per incentivar que la gent vagi a votar, no? A les eleccions del 14F hi trobaràs tot tipus de partits que s'adapten perfectament a les teves necessitats. Partits de dretes, partits d'esquerres, partits que semblen d'esquerres però que són de dretes... Tot el que busques t'està esperant als millors col·legis electorals. Escull la teva papereta i fes els teus somnis realitat. Jair. Jair. Ah, sí. Però, Neus, no en tinc prou. Em fa mandra anar a votar. Bé, mandra no seria la paraula, perquè hi ha una pandèmia mundial que acabarà amb tots nosaltres. Deixa't d'excuses. No t'agradaria tenir un joc de cassoles d'or i Pandora? Ah. Amb aquestes cassoles se te'n va l'olla. Ja. Tira. Tira. Sí. Ja. Poden ser teves si trobes la papereta d'or que s'amaga en algun col·legi electoral. Oh, ai, la papereta d'or com a Charlie, la fàbrica de xocolata. Sí. Però només hi ha una sola papereta d'or en tot Catalunya. Per una cassola. I a sobre, si t'equivoques i la fots un sobre, vot nul, eh? Clar. Exacte. Increïble, no? I això no és tot. També trobaràs i també participaràs en el sorteig d'aquests pantalons de pana Gambino Correal, de color verd. El color verd no es relaciona amb cap partit, ja que Gambino Correal produeix pana verda des de 1817. Gambino Correal és una marca registrada de Gambino Enterprises amb seu a Panamà. La millor pana des del Panamà. Doncs si no... Clar, el Panamà, paradís fiscal, molt ben triat. I com pots guanyar uns pantalons de pana d'aquests? Ah, sí. I si ets un dels primers 100 votants del dia... Ah, i si ets un dels primers 100 votants del dia... Ens veiem tots a les 9. No, un moment. Vols dir que és una bona idea, Neus, incentivar la gent a que vagi a votar tots a la mateixa hora? Crec que hi hagi allà per aconseguir uns pantalons de pana verds. No anirà la gent allà com xais, no? Esclar, és ara o mai. I entre els primers 100 votants també sortejarem 1 milió d'euros. Què? 1 milió d'euros? Home! Què diu? Sí, ho heu sentit bé. 1 milió d'euros en accions de Gambino Enterprises. A Gambino Enterprises els encanten els concursos. Per això estan en concurs de creditors. D'acord, Neus, s'ha entès. Realment està fotuda la Generalitat per haver invertit en aquesta campanya. Alguna cosa més? Sí, recorda, el 14F, quantes més paperetes fiquis a la urna, més possibilitats tens de guanyar. Que la democràcia t'acompanyi. Bones festes. Gràcies, Neus. Visca la democràcia. Hem passat al peatge, diguem-ne, de la publicitat institucional i continuem el programa amb l'Òscar Andreu. Benvingut de nou, Òscar. Bon vespre, Toni. Sembla que fos ahir, que ho estaves ahir, però... No era ahir, fa 20 segons. Fa 20 segons, exactament. Una cosa, tens suelto per la tornada del taxi? Perdona que t'ho digui així a la banda... No, però has vingut sense un euro?
No, a veure, jo he vingut amb 50 euros, però m'he creuat amb una tal Neus a la sortida, que m'ha venut un joc de cassoles de puta mare, per dir-ho així en català normatiu. Crec que són unes cassoles que es deien Dori l'Explora, Dori. Dori Pandora. Dori Pandora, Dori Pandora. Exacte, tu també l'has comprada? No. Les has vist, les cassoles? Doncs no les veuràs, no les veuràs. Sap greu dir-te que no ha estat una bona operació. No? No, però... Em sap greu. Jo quan em trobo amb algú que sap vendre, jo és que perdo el món de vista. Sí, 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 un bon venedor ho és tot, realment. Sí, sí. Ens has de dir, estem a la tele. Sí, sí, sí. Et recordo que ets aquí per respondre els dubtes dels nostres espectadors. Vols començar? Comencem la roda de premsa. Ja és aquí. Comencem. Recordeu que podeu enviar les vostres videoconsultes a estàpassant@tv3.cat. Molt bé. Endavant amb la primera pregunta, ja la tenim aquí. Hola, Òscar, bona tarda. Giuseppe Conte ha dimitit. Soc jo, a Itàlia canvien de primer ministre cada any. Bueno, vinga, merci, gràcies. No, per parlar... Diu, soc jo? Soc jo o han canviat de primer ministre? Són la resposta afirmativa en els dos casos, no? Sí, ets tu. És ell. Bueno, jo no m'arriscaria, tampoc. De tota manera, això ho hauríem de contrastar. Efectivament, a Itàlia, la dimissió del primer ministre és una tradició, com menjar llenties per Cap d'Any, robar-te la nòvia o cridar. A cridar, Toni! Prego! Prego! Són les seves tradicions. Són les seves tradicions. I s'han de respectar. S'han de respectar. A part que has anat a buscar el més tòpic. Mira que té coses boniques d'Itàlia. Moltes. Venècia. Sí, bueno, Venècia... Han de dir de robar la nòvia. Què passa? Que tens una mala experiència. Vols compartir-la? Perdó, el què? La nòvia? Jo no... Bueno, deixem-ho estar. Ja. Gràcies, Toni. Molt bé. Et diré el que no vull compartir. No vull compartir la meva parella. Bé, malauradament, la meva parella no opina el mateix. Sigui com sigui, anem al fons de la qüestió. Per què dimiteixen els primers ministres? Per estrès. Aquesta és la meva teoria. Estrès. Molt bé. Què és això? A veure. Això és el que m'ha sortit al banc d'imatges quan he buscat la paraula estrès. És el que veuen els metges a la radiografia quan estàs molt estressat. Veuen... Sembla el cervell d'en Tàpies. Sí? Què és aquest garó? Això és estrès. O sigui, que si et surt fil negre pel nas... Sí. És que és estrès, no t'has de preocupar, no has ni d'anar al metge, no? No cal que vaig, ja està. Bueno, però ja sabem el que és l'estrès, però el que no sabem és per què estan tan estressats justament els primers ministres italians. Doncs estan, perquè a Itàlia, com sabeu, tots els debats acaben amb discussions fortíssimes. Les converses són com les cançons d'Eros Ramazzotti. Totes tenen el mateix to i totes aquella... Più bella cosa non c'è, più bella cosa di te, ora come sei... Immensa quando vuoi. Sí, més nas, més nasal. Gràcies per assistir. Bé, tu vés aparatant. Ha acabat cantant en anglès. Sí. He fet una barreja, Max Mix. És veritat que criden cantant, però també criden dient-se les coses maques. Sí, també. Roberto Benigni, a La vida és bella, és igual si està a Auschwitz o enmig de Roma. O a Auschwitz i a Roma. Crida tot el rato. Buonasera, principessa! Cosa fai? Sí, sempre cridant. Tot és el mateix. Per exemple, aquí tenim el primer ministre d'Itàlia, Giuseppe Conte, es dirigeix a l'oposició. Ma che cosa vuole fare? Tu sei un uomo loco, tu vols el peix al cuobo, deve de dimitire. Molt bé. Creus que Giuseppe Conte ja és nom de grans èxits. Sí. Giuseppe Conte. Sucedentes éxitos, no? Canta a la dona. Sí, sí. 1 i 2, volum 1 i 2, 50 cançons cada volum. Bé, aquí el tenim, en canvi, a dirigir-se no a l'oposició, sinó als seus companys de coalició. Ma que cosa fa tu tan bene? Etcètera, etcètera. Tot és el mateix to, tot és el to Ramazzotti a Traviata. Com que són molts partits, sempre s'estan discutint, i això desgasta molt. De fet, des de la Segona Guerra Mundial, Itàlia ha canviat de primer ministre 44 cops. Aquí tenim un recull, 44 cops. I ens queixem a Catalunya. Sí.
Bueno, a ells no, a partir de, no hi ha fusellament, de tota manera. Aquí els teniu tots. No hi ha res que us cridi l'atenció en aquesta llista? A simple vista veig que Berlusconi surt més d'un cop, però és normal. És normal. Ho ha estat més d'un cop. Molt estimat per Catalunya. Molt estimat, sí. Bueno, en tot cas, en realitat, us he de dir la veritat, no són 44, són 43, perquè us hi he colat, aquí el tenim, Eros Ramazzotti. Oh! Primer ministro non c'è, più inventino di me. És que em petaran un timpà. No s'ha de subtitular, no? L'italià que no s'ha de subtitular. Però Eros Ramazzotti, a més, per als socialistes es va presentar. L'Eros? Sí, no? Com que està vermell. Sí, és d'esquerres, Ramazzotti. Sí. Molt bé, doncs queda clar. Queda clar que tenen estrès perquè criden massa els italians. Això pot ser. I això hem desacreditat a tot un país. A tot un país. Hi ha una civilització bimil·lenària. Ara. Itàlia és un cel obert. Itàlia és la finezza. Bé, una altra pregunta. Endavant, una altra pregunta. Hola, Òscar. Et volia preguntar per què Disney ha tret Peter Pan, Los Aristogatos i Dumbo del seu catàleg. No ho entenc. Tinc nens a casa i m'he quedat sense possibilitat de posar-los-hi. Gràcies. Tinc nens a casa, espero que siguin seus, perquè si no, queda raro. Bé, doncs Disney ha retirat aquests dibuixos del catàleg infantil perquè se'ls ha tornat a mirar i s'han adonat que potser contenien petites dosis de racisme. Ah, sí? És un tema delicat, aquest. Però els aristogats, hi havia gats de tots colors i totes les races? No ho sé, jo aquesta no l'he vist. No l'has vista? No ho sé. Però s'ha de vigilar molt amb el racisme, eh? Sí, molt. Bueno, s'ha de vigilar. Amb Disney. S'ha de vigilar amb Disney perquè a la mínima t'envien els seus advocats. Clar. Mira, aquí tenim advocat de Disney, aquí el tenim. Perdoni! No sé si... has notat que estava imitant... A Mickey Mouse malament. Sí, molt bé. Perdoni! És l'anecdònal, potser et surt millor. Quina exhibició d'Òscar Andreu avui, eh? Per favor. És de veritat, eh? Porta el barret de Mickey Mouse, però fa de Donald... Això ja et deixa fora del judici, de dir, què està fent aquest senyor gran? Clar, perquè... L'han donat, però ell només sap fer de Donald, no? Però clar, no hi ha gorro de Donald. No hi ha gorro. No. Però bueno, és l'advocat. Per tant, si és l'advocat, et pot desplomar, mai millor dir. Mai millor dir. Sí. És un advocat que, com en Donald, va sense pantalons. Es presenta per despistar, no? I, clar, el jutge no diu res perquè... Clar, és Disney. És Disney i diu alguna cosa. A veure, en defensa de Disney, hem de dir que les pel·lícules de què estem parlant, Dumbo, Peter Pan, etcètera, són d'una altra època i... Els referents han canviat molt, el propi Walt Disney... És mort. Sí, han desaparegut els elefants, pràcticament. Dumbo ja és com... Quin animal és aquest, papa? És veritat, que no ho saben. Què són aquestes orelles? Sí, en fi, sí, parlem... Bueno, que en fi, que ara estan rectificant coses que ara fan mal a la vista i que quan es van estrenar no en feien. Això m'he plantejat. Què en pensaria el propi Walt Disney si se'ls tornés a mirar totes aquestes pel·lícules? Doncs no hi trobaria res mal fet perquè porta 60 anys congelat. Si el descongelen ara, Walt Disney seria un senyor que diria paraules com... Els negritos, presumptament tot això. Per cert, això podria ser una pel·li de Disney. El què? El descongelament de Walt Disney. Saps? Atrapado por su pasado, una cosa d'aquestes. Sí. El descongelen i apareix aquí i tot li sembla... Tot li sembla bé. Tot li sembla bé. Bueno, o malament. Bueno. Bueno, en fi, què hi farem? No sé. Bueno, d'acord, queda clar, Òscar. Jo estic defensant Disney ens agrada molt, ens agrada plus. Sigui com sigui, és un senyor congelat que té la seva visió. Tot depèn de l'òptica de com t'ho mires. Molts personatges, avui en dia, dels contes populars de tota la vida, molts personatges no passarien. Sí, però això ens ho explicaràs el dijous que ve. Ah, era la part bona de la secció. Llàstima, llàstima. Seguirem parlant de personatges de Disney, que ens encanta. Tornem demà a partir d'un quart de nou amb el resum del millor de la setmana. Gràcies, adeu-siau.